Doncs molt il·lusionat per haver assistit a una cosa que feia 300 anys que esperàvem, molts de nosaltres, i que em sembla que és un moment molt històric i estic molt orgullós de viure. Pues feliz, muy feliz. Felicísimo. Ja era hora. Home, suposo que ho tindrem molt difícil, molt, però al final hi guanyarem. Vamos, espero.